bat egiten dugu sarek plazaratu duen aldarri honekin, besteak bestea ez dagoelako esaten duen bezala inongo justifikaziorik. Eta arrazoi demokratikoengatik eta giza eskubideekin lotutako arrazoiengatik bukatu behar da egungo salbuespen honekin. Gainera, aste honetan, Auzitegi Gorenaren sententzia kondenatorio baten berrespen baten berri izan dugu, Arantxa Zulueta eta Jon Parantzaren kasuan, eta gogora ekarri behar duguna da presoen eskubide juridikoak eta babes soziala laguntzeagatik izan zirela epaituak, eta hori ere beste anakronismoa da, salatzekoa dena eta arrazoi berri bat ere gaur hemen egoteko. Desde Podemos estamos aquí porque entendemos que las políticas penitenciarias se deben de basar en la ley ordinaria y no se está dando así. Des de Catalunya, el tema dels presos polítics bascos és un tema que ens concerneix de forma molt directa. Els drets dels presos polítics bascos han de ser respectats. Sí, soy Gerardo Pisarello, secretario primero de la Mesa del Congreso y diputado de Comuns por Cataluña. Bueno, en un momento en el que la Internacional del Odio intenta desplegar sus políticas de utilización arbitraria de la violencia, nos parecía muy importante estar hoy en Bilbao y acompañar a la gente de SARE, que precisamente lo que está pidiendo es una cosa muy evidente, que es que se aplique la ley penitenciaria a los presos y a las presas vascos, que se aplique de manera garantista, que toda la gente que puede hoy ya estar en su casa esté efectivamente en su casa y que por lo tanto esta manifestación de hoy en Bilbao se convierta en un antídoto contra esos discursos del odio, esos discursos represivos que la ultraderecha està intentant imponer en el mundo entero. Avui estem aquí des de la CUP, com fa molts anys, per defensar els drets dels presos i les preses basques en aquest context actual, global, on els drets de tots i totes, els drets bàsics, els drets universals estan sent qüestionats i estan sent paper mullat. Nosaltres seguim aquí per defensar els drets de tots i totes. Y desde el BNG estamos hoy aquí como todos los años apoyando esta reivindicación de los presos y las presas vascas en Bilbao, porque entendemos que después de los pasos dados por la sociedad vasca en los últimos años es necesario también que las instituciones competentes respondan a esta necesidad de democràcia, de paz, de convivència. Des d'Esquerra Republicana hem volgut estar un any més aquí a Euskal Herria acompanyant els companys del poble basc en la seva reivindicació per demanar justícia pels presos bascos, amb un pensament especial per la Lola, veïna de Granollers, a Catalunya, que és la presa política amb més anys encarcelada.